el Festival d'Arts Escèniques del Gironès, l'Emergent, ha tornat a omplir el primer dijous de juliol la plaça del Perelló de veïns i veïnes per veure els espectacles que aquest any ha portat la novena edició del festival. A més, aquest any ha coincidit amb la campanya solidària de recollida d'aliments, a través de la qual l'Ajuntament vol aprofitar l'afluència de públic els dijous a la fresca per recollir productes alimentaris bàsics pels serveis socials municipals. Els primers en saltar a l'escenari han estat Sàbats, que han obert el festival amb el seu pop-rock melòdic. Amb un simple capitomba. L'últim nombre endú seguit un altre. Sempre és així. I del rock s'ha passat a la poesia de rimes impossibles del jove poeta Josep Pedrals, un mag de les paraules que sap, com ningú, juga amb la fonètica i el ritme per buscar el doble sentit a les paraules que recita. Martina, vals tot allò que et reputa. No vull pas fer que hi hagi una disputa i puc cantar Clementina, que em mata el llavi dolç que constantment commuta. Ara somriu, brillant roig com pometa. Ara emmurriat té una blancor remota. En qualsevol canvi, mon cor limita. El tercer en entrar en joc ha estat el duet Circ, un espectacle d'acrobàcies i moviments inimaginables. Posteriorment, el cantautor Roger Mas ha lluït la seva veu sobre l'escenari de la plaça del Perelló, només acompanyat amb una guitarra i tot i el refredat que arrossegava. L'Emergent l'ha tancat aquest any les actuacions dels sorprenents Brothers Bros amb els seus ritmes hip-hop i amb el concert de rock suau i dolç de Custers. El pròxim 11 de juliol continuen els dijous a la fresca solidaris, aquesta vegada amb l'obra de teatre de Som Teatro, Sense presses, si us plau. Abans d'acabar aquest vídeo, però, us deixem amb aquesta rima que en Josep Pedrals ha dedicat a Vilablareig. There is something in that mood that goes inside to the flesh. Deu ser que hem passat la nit tots junts a Vilablareig.